vostès no pateixin, posin-se còmodes i gaudeixin d'aquesta activitat tan nadalenca que els oferim, repeteixo, en directe, des d'aquí, des de Televisió Costa Brava. I jo crec que ara sí, el nostre company Gerard Rius ja volta per aquí, per aquest ganxo parc que està amagat en algun racó per explicar-nos com s'ho estan passant aquests nens ara que són 6:45 de la tarda. Gerard, què fan? Aquí fa una olor força curiosa perquè la gent no porta sabates, perquè clar, evidentment, què passaria si poséssim sabates aquí? Pues que embruciríem els inflables. Només l'embrutiríem? Bueno, que Oh. rebentaríem. Ho rebentaríeu? Sí. I després ho hauríeu de pagar vosaltres? Claro. I no està la cosa com para pagar inflables? Pues no. Perquè, No tengo para comprarme juegos de la Play y tendré para esto. claro, No tengo para comprarme juegos de la Play y tendré para esto. quan queda per pujar? O ja estem fora de temps? Ja és hora. Anem a veure, com et dius? Susana. Anem a veure com la Susana fa el canvi de torn, si s'ha d'enfadar o no. A veure, A veure. tenim aquí la Susana, a veure. Ja està, Ja està. ja podeu baixar. Potser un xiulet, així. Ens faltaria un xiulet, però no. No s'enfonsarà, no, això? Sensació sents? Digue'm. A veure quina sensació sents. A veure, a veure. Bueno, de moment això no s'enfonsa, de moment anem bé. Anem bé. Hi ha overbooking. Atenció, tenim un... Ai! Tot bé? Sí. Sí, vinga. Agafaré aquesta corda. No sé si la... Sí. Com que me vas a ganar? És que no puc caure perquè com caigui la liu. Ara és quan intento baixar i no matar-me. Arriba! Vinga, va. Joana, ara et torno a la connexió, un moment, que estic a punt d'experimentar. No em putxeu, Vale, ara em tiro jo. No m'emputxis! No m'emputxis! És normal! Gerard, ets un espectacle, Encara te'n faràs mal, No He caigut. estàs sol aquí, Joana, segueix tu. Ha quedat esgotat en Gerard, però no passa res. Aquí a Televisió Costa Brava seguim en directe. Qui disfruta més, pares o mares? Bueno, les mares, perquè també no paren de xerrar, i els pares, bueno, mira, en fem de comodín. De comodín. Com es pot fer de comodín? Pues mira, quan la mare te diu on està la teva filla, pues comença-la a buscar i això és de fer de comodín. Nosaltres tornarem a connectar amb el nostre company Gerard, perquè si tota aquesta estona hem estat tancats a dintre del pavelló de Sant Feliu, no els hem explicat que hi ha un espai adaptat justament a fora, que és exactament on es troba en Gerard. No sé si gaire mort de fred o no, però segur que ens explicarà què hi estan fent aquests nens i nenes que estan passant l'estona a fora gaudint de l'activitat física. Gerard, com va? Hola, què tal? Doncs bé, no hi ha el mateix microclima que ens estava acompanyant fins ara a dins del pavelló, però aquí tampoc fa fred. I és més, els nanos que podeu veure a les vostres pantalles com que estan en moviment. I a més, han vingut ben abrigats, doncs mira endavant, Doncs això, s'ho passen bé. Aquí fora, any rere any, han anat apostant per activitats diferents. Me'n recordo que uns anys anteriors que hi havia uns ponts de mico. Doncs aquest any, com podeu veure, hi ha un circuit per poder-hi anar amb diferents bicicletes. I bé, l'encarregat, que només n'hi ha un, ha dit, no m'entrevistis a mi... Ei, on derrapé? Estàs bé? No m'entrevistis a mi... Ei, on derrapé? Sí, anem seguint. Mantenga la distància de seguretat, que potser no he anat a l'autoescola, però per previndre. Com que aquí a la Costa Brava no et sabria dir ara on jo podria anar en trial, i personalment, si jo sóc de monocicle, doncs, cony, això de tornar amb dos rodes... Ei, què tal, Espera. Vull aquí. Que pin, que pan... Ai, que pan... Espera. Això no ho has gravat, no? Talleu. Que és en directe, això no es pot tallar. Espera, tornem-ho a intentar. Espera, que em colo, no! Passeu, jo ho deixo aquí. Ja he fet amigues, Gerard. Fet amigues? Com ho tens? T'has recuperat de les emocions fortes? Si tu has fet amigues, jo he fet una pandilla. Què passa? Carai! Com pots observar i com podeu estar veient des de casa vostra, aquí hi ha gent de totes les edats. Què tal? Com estàs? Jo estic bé, i tu? Bé. Avui és el dia més feliç de la meva vida, A veure, un moment. Ho estàs dient en sèrio o exageres una mica? No, és en sèrio. Per què?
perquè aquests jocs són molt divertits i molt bé, molt bé. Quins jocs, en concret? De futbol m'agrada molt perquè les porteries són de plàstic i m'agrada molt això. Algú recorda el primer cop que va vindre al Gancho Park? Yo era chiquitillo. Sí, es verdad, No, però ponte aquí que te coja bien la càmera, que si no... Hola, aquí en Sant Feliu. M'agradaria que em lletregessis la paraula diversió. No me rayes, profe, que habíamos salido del cole. No me rayes, profe. Per cert, jo d'aquí una estona aniré a pintar-me la cara aquí amb les maquilladores. Algú s'animaria amb mi? Jo. Ens pintem tots de Spiderman i l'anem a liar. De Batman, si vols. No. De Picalletres, no? Sí, sóc el del Picalletres. Ja passen de 2:45, el Ganxó Park tanca a les 8, i clar, jo fa estona que t'he dit, a veure si d'aquí una estona t'atreveixes a que les noies que fan el mòdul d'estètica et maquillin. Tu m'has dit que sí, que cap problema, Sí. però la veritat és que el temps ja hem iniciat el compte enrere i de moment no t'he vist pas que portis repintat. No sé si t'has pensat ja què vols que et facin. Tenia una mica la confiança o l'esperança de que per aquelles coses de la vida, pues, les coses del directo, una cosa i una altra, te n'acabessis oblidant, però sí, ho recordo i és evident que encara no he passat per allà. Si et sembla, me n'hi en vaig allà. Home, a mi m'agradaria, tu ets un home de paraula i t'està veient aquí mitja Costa Brava. Crec que Bé. t'has de pintar per als teus espectadors, per la teva audiència. Vinga, va. Sí. És curiós perquè quan em pinten el nas sempre em torno visco. No? Està quedant bé això, eh? No sé, no et passa, tu? No ho sé, no m'han pintat mai el nas, però mira, potser Et pinten és el el nas. moment. Bé, doncs... Una pregunta. Sara, espera, series capaç, vosaltres que sabeu fer dues coses a la vegada, de mentre em pintes el nas lletrejar la paraula pallasso? P-A-L-L-A-S-S-O. Fantàstic. Molt bé, 10 punts que pugen al teu marcador. No ho sé, no me'l veig. A mi m'agrada, Gerard, Ja sisplau, està. ensenya'l Sí, a està. tothom, perquè te'l puguin veure bé. Jo, mira, faré una cosa. Confio plenament tant en tu que no me'l miraré fins que no es torni a emetre de nou aquest programa per la tele. Home, fantàstic. Sí o Si no? s'haguéssim pogut abusar d'ell i pintar-li alguna altra cosa. Perquè tens algun pinzell per fer-li un nas de pallasso aquí a la companya? Bueno, potser sóc jo qui no m'hi hauria d'atrevir, eh? Se'ns No, en va de no, les no se mans, m'havia aquí, acudit, eh? això, eh? Molt Gerard, bé. confio en tu, per favor, Per favor. Hola, sí, molt bé. Tenim... Què tal, Cona? Fresquet. Sí? Sí. Doncs mira, et faré un nas prim, Vale. que t'estilitzi. No hagués dit mai que estaria fent de maquillador en un programa en directe, tu. És el que tenim els periodistes, som molt versàtils. Seria moment d'anar acomiadant el programa, més que res perquè ens tanquen el Ganxó Park. Què dius, home, però amb el bé que ho estem passant aquí... No podem 5 minuts més? Bueno, també podem provar de quedar-nos quan tanquin, a veure si no desmunten els inflables i ens quedem a jugar un rato. Sí, bé, Tinc una nena que està rient a darrere meu, I la qual encara- cosa vol dir encara no que has faig fet- por. Sembla un cèrvol. Sembla Gerard, un què m'has fet? Home, M'acaben de dir que sembla un cèrvol. No t'he ficat els cuernos, Això right, no. Potser t'assembles al Rudolf. Ah, això pot ser. Bueno, en Rudolf, ara ja no sé què sembla, Ara ja. Això ho estem empitjorant, Ara ja. Per què ens pintem? És una bona pregunta. És una bona pregunta. I per què et pintes tu? Tu també vas pintada? Exacte, per què t'has pintat tu? Perquè és gratis. I Perquè perquè ens gratis. agraden les coses gratis. Així, No, que per entrar al parc s'ha de pagar. Però bueno, un cop pagues, després dius tot... Vaig aprofitar-ho. Tot gratis. Clar, Sí. nosaltres tornarem, no? Aquesta vegada potser ens fan pagar, però podem tornar. Quan dius que tornem vol dir que marxem, no? Sí, ens toca marxar. Doncs bé, marxem. Un plaer estar acompanyant-los en aquesta tarda de casa seva i bon any nou. Moltes gràcies i fins sempre.